Avui, la revista Oli i Aigua m'ha convidat aquí a la finca al Caïdús i veurem de primera mà com és el procés d'elaboració del formatge, el formatge Mo Menorca, i anaré a provar, a ajudar-los a fer feina i m'explicaran un poc com funciona. M'acompanyeu? Bon dia! Com Ets va? en David? Encantat. M'han dit que ets encarregat de la granja Això mateix. i que me pots explicar un poquet com viuen aquí les vaques i com és el procés primari de començar a munyir i obtenir la llet. Ja ho veus, t'has arribat un poc tard. I de? Munyir, les vaques ja estan munyides. Avui ja les heu munyit? Avui sí, a les 5 es munyen. A les 5 del matí? Sí, intentant fer el 5 del matí i 5 del capvespre. Però bueno, ara és Va, quan... i se'n van a munyir i després venen cap aquí. Això mateix, estan una estona a la menjadora, menjant el pinso i els cereals i una volta. Després ja venen a descansar i a pasturar. Un pot de tot, cada un fa un poc, cada una fa el que vol. Se'ls veu que estan a gust aquí, eh? Sí, la veritat és que sí. I quan van a munyir a primera hora fan una menjada de pinso i de cereals. Això mateix. Nosaltres el que fem, quan fan la menjada de pienso, fem tot el procés, si hi ha res a fer de clínica o si hi ha que inseminar qualque vaca, Vale. i una volta ja han acabat, ja se'n venen a pasturar i passen tot el dia. I estan aquí tot el dia pasturant el que els queda de dia. Sí, fins a les 4:30 que tornen a partir. I a les 4 dies fan una segona munyida. Una segona munyida, ja queden dins els patis, que tenen un llit, i allà ja queden a dormir fins al demà. I ja dormen allà. Sí, sí. Quines races són aquestes vaques? Les que tenim aquí són raça frisona. Tenim totes de raça frisona, llevat d'una, que és un poc un capritxo que van tenir i és un cruce, però totes són frisones. Escolta, David, me pens que heu rebut un certificat de benestar animal, pot ser? Això mateix. Fa l'any passat ens el van donar, ens demanaven una sèrie de requisits i els hem complert. Una de les tantes coses és que les vaques estiguin en pastureig. Que tinguin d'herba per menjar i que puguin campar i es pot veure que estan prou a gust. Que estan prou bé. I després una de les tantes coses és el llit, tema de confort animal, i nosaltres estem fent, quan les vaques dormen, perquè al vespre dormen dins els patis, els hi tenim un llit que és de compost, el seu propi fems, el fermentant dins una planta de compost que tenim, i quan entre 60 i 90 dies, ja fermentat, i li posam al llit de les vaques, i elles dormen allà dins, i cada dia ho llauram, i és allà on ells passen els vespres. I això per què es fa? Per què es fa aquest compost? Necessiten tenir durant X hores una zona que estigui lliure de bactèries i aquest producte aconsegueixes que no tingui gens de bactèries i a la vegada sigui tou, perquè una vaca per dormir bé ha d'estar, com veus amb aquestes, han d'estar còmodes i s'han de poder dormir ben tranquil·les. Són feixugues, tenen que tenir un llit. Són feixugues, perquè un animal així pesa entre 500 i 600 quilos. Tremendo. O sigui que aquest compost, que ja està fermentat, per tant ja no té bactèries i és més segur per elles per poder... És així, no? Això mateix, ja agafa una temperatura, la veritat quan hi poses la mà dins la sala de compost crema, i ja quan una volta ja veus un poc la textura que té, ja saps que li pots posar, i els hi anem baratant unes 3 o 4 vegades a l'any. Molt bé, i dius que aquestes ja avui les heu munyides una vegada, faran aquí el resto del dia i és que vespre fan una segona munyida, no? Això mateix, munyim cada 12 hores, a les 5 del matí es munyen i a les 5 del capvespre tornen a munyir i llavors ja van al seu pati, ja mengen els cereals que vulguin i ja es posen a dormir. I ja descansen fins al sol demà. Fins al sol demà. Dius que aquestes són més o menys la meitat de les vaques que teniu i en total quantes n'hi ha de vaques, de caps a la granja? Això és la meitat de producció. De producció. En total tenim 320 animals. Hi ha 150 vaques en aquest moment de producció i la resta són vaques que estan per parir i la recria, que són les vedelles i els vedellers petitons. Llavors, les que estan embarassades per parir i els vedells els teniu a una altra banda, no? Això mateix els tenim ja cap en els buers. Vale. Me mostraràs un poquet com estan i els podem veure? Anem cap allà. Molt bé. Vale, aquí teniu els vedells. Això mateix, aquí hi ha tots els vedellets més petitons, els que vas de néixer. Aquest que toques ara, que va néixer ahir.
Ahir va néixer? Sí, I ja sí, està sí. així de gros? Sí, ja en 15 minuts ja comencen a caminar, més o menys. Veig que aquesta encara no té identificació. Normalment, al cap d'un dia o dos, que ells ja estan un poc més grossos, se'ls hi posa identificació, se'ls hi posa un número, que és el número que duen totes les vaques a nivell nacional, i després nosaltres, a nivell de granja, li posem un nombre, també. I per curiositat, els animals tenen nom? Els hi poseu nom a cada Sí, una? a part del nombre, anem cada any amb una lletra de l'abecedari i els hi posem nom. Enguany anem per la lletra B. Totes tenen nom? Totes a partir del 2023 van començar a posar nom. I tu les coneixes? Les saps identificar? Totes les vaques de producció me'ls conec totes. Totes? O sigui que has dit que eren quantes Unes 150, 170, quantes són en total, aquestes sí, perquè els hem manejant cada dia, i vulguis o no, sempre te queden. I tu saps, 750 les saps Sí, quines més són? o menys me sé tots els nombres. En canvi, elles són més petites i més ara amb els noms és un poc més difícil, però bueno, d'aquí que estiguin en producció me'ls sabré. Déu-n'hi-do. Ara falta veure com és el procés de fer formatge, no? Sí, ara hem anat ja a les enmunyides, com era tot això, i me pots explicar com és aquest procés de fer formatge? Això mateix, això és la formatgeria, l'únic que això se n'en cuida més en Mohamed, que és el company meu, si vols anem i t'ho mostro. Vaig dintre i en Mohamed m'ho mostrarà. Sí, allà t'ho mostrarà, d'acord? Vale, fantàstic. Molt bé, Anem. vinga.